Si volen apuntar-se a l'escola de música, el termini està ja obert. Les inscripcions es fan de vesprada des de les 5 fins a les 8. A més de l'escola infantil, també hi ha escola per adults. Es poden apuntar fins el dia 14 a la seu de la Corporació Musical. Per a més informació, poden contactar al telèfon 96 166 28 97.